I a cada Persones F dediquem un moment final per parlar de la proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent, acadèmia universitària, innovació, creativitat. Aquesta setmana toca parlar d'ecologia amb la nostra companya Maria Medina. Bona nit. Bona nit, què tal? Molt bé, Maria. Avui ens vens a parlar del Cradle to Cradle. Exacte, o català... la seva traducció al català, que és del bressol al bressol. Molt bé, què és aquesta iniciativa, Maria? Bueno, això és una proposta que fa un nord-americà. Escriu un llibre plantejant la necessitat de canviar la manera com produïm les coses. Sí. Llavors, ell intenta superar el que és l'ecologisme més inicial, que parla de reciclar, de reutilitzar, de reaprofitar materials, i parla de la necessitat d'apostar per l'ecoeficiència. Què és l'ecoeficiència, Maria? Això voldria dir, resumint molt, que quan produïm alguna cosa hem d'intentar imitar la naturalesa, com ho podria fer, per exemple, un arbre, un cirerer, no? Que agafa els nutrients de la terra, produeix el que necessita, fa les flors, surten les cireres, cauen les floretes al terra i allò torna a ser un nutrient. Llavors, les indústries haurien d'imitar aquest procés de tal manera que el terme deixalla en si no existeixi. Que tot es reaprofiti? Que tot es reprofiti o que no es generi allò que no s'ha de generar. No? En el moment en què estem reaprofitant, entenem que hi ha coses que potser sí que ens deixem pel camí, però si posem l'exemple, un dels més paradigmàtics, com són les sabates del bressol al bressol, voldria dir que en el moment en què les sabates deixen de ser útils per abrigar-nos o per tapar-nos els peus, sí, passarien a ser, per exemple, adob orgànic. Per tant, parlem no només del procés productiu de qualsevol cosa... De quan fabriquem la sabata en si... Exacte, de quan fabriquem la sabata, sinó també el que és el producte, la sabata. Exacte. Quan deixa de ser sabata, passa a ser una altra cosa. De fet, el mateix llibre que acunya tot aquest moviment, diguéssim, és també reutilitzable. El llibre propi, també. Sí, de fet el propi autor diu, quan deixis de tenir espai a la llibreria per tenir el llibre, el poses a dins d'un test i allò et servirà d'adob per les plantes. Carai, sí. A veure, sembla molt bonic, però això és possible? És una realitat, Maria? Doncs la veritat és que cada vegada hi ha més empreses que s'estan interessant per aquest tipus de producció. S'ha creat un certificat per produir aquest tipus de productes amb garanties, i hi ha grans empreses que estan apostant per aquest tipus de producció, encara que sigui de moment amb una línia molt concreta. No? Mm-hmm. Això de moment als Estats Units, ens dius? Bé, s'està adoptant ja a tot el món. A Europa hi ha algunes iniciatives, i a Catalunya i a Espanya també. Però això deu voler dir que ens oblidem dels plàstics, per exemple? Els plàstics, tal i com estan pensats ara, probablement sí. Però clar, potser podem pensar una altra mena de plàstics. Exacte. Carai, doncs Maria, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Una iniciativa que, mira, jo no coneixia, Cradle to Cradle, que seria això del bressol al bressol. Exacte. Esperem que es pugui anar extenent, perquè sí que l'objectiu és clar i és evident, no? Que vaja, que els residus desapareixin i es converteixin en elements de producció. Exacte. I d'enriquiment. Mm-hmm. Gràcies, Maria, ens veiem d'aquí unes setmanes. Fins aviat. Fins aviat. Bona nit. I bé, doncs bona nit, gràcies per seguir el Persones F, ja sabeu que ens podeu trobar a les principals xarxes socials i ja sabeu que també és un programa impulsat pel Tecnocampus amb la col·laboració d'MU Televisió i de CLAC. Ens veiem ben aviat. Fins aviat, gràcies.